Us presento la membrana Polartec NeoShell, la membrana per fer jaquetes com aquestes impermeables més transpirables del món. Una membrana que és microporosa i que permet un intercanvi d'aire, és a dir, permet l'entrada d'un imperceptible 0,1% de l'aire entre l'interior de la jaqueta i l'exterior. Això sí, mantenint una impermeabilitat total encara que ens caigui un aiguat a sobre. Quina és la diferència? La diferència és que aquesta jaqueta és per activitats intensives en exercici físic, esquí de muntanya, trail running, escalada, en el qual nosaltres suem molt i el cos genera molta calor. Precisament en aquelles activitats que amb altres jaquetes, amb una columna d'aigua de 20.000, per exemple, aquestes de 10.000, doncs de 20.000 retenen la suor i la calor a l'interior, i el que fa que estiguem completament mullats. Doncs bé, si aneu a buscar realment una jaqueta que sigui impermeable, però per a una activitat física realment intensa, recomano el Polartec NeoShell perquè traurà l'excés de suor, l'excés de calor i no us estareu mullats mai per dins.